Bona nit i benvinguts a la Quas Televisió. Donald Trump ha fet esta vesprada noves declaracions. Connecten amb la nostra enviada especial a Nova York. Així és, Aina. Donald Trump vol ficar el nou ayatollah com va fer en Venezuela. També vol armar els kurdos per a que li facin el treball brut. Ha dit que Espanya és una perdedora. L'ofensiva li costa als Estats Units $1.000 milions al dia. Nous atacs contra Iran i el Líban. El Magas està en contra de la guerra. Els països asiàtics són els grans perdedors degut a que el petroli està passant per l'estret d'Hormuz on estan els petrolers aturats. El dièsel no para de pujar i la gasolina un poc menys. Sindicatures decidiran si fa falta investigar Amazon per la Dana. A la Quas es prepara per a les falles. Connectem amb la nostra companya. Avui hi ha hagut una reunió per a preparar el dispositiu de seguretat en les falles del poble. També la línia d'autobús de Fernand Bus canvia estos dies pels talles de carres. I ara els esports després del temps. Que passin bona nit. El porter titular del València ha sigut ull operat. El més segur és que no torna a jugar en tota la temporada. De moment, el València Bàsquet va guanyant el seu partit ara mateix contra els Žalgiris. Demà farà un dia paregut. No plourà tant com avui, però no vos fieu. La màxima serà de 14 graus i podria haver tronades. Bona nit. Demà més. Adeu.